presidència europea. Fa tres setmanes va ser Jordi Turull i ahir s'hi va afegir Josep Rull. El motiu, el Constitucional també ha rebutjat el seu últim recurs i ha confirmat la condemna a 10 anys i mig de presó per sedició. Però, de nou, la decisió s'ha pres sense unanimitat, amb els vots en contra dels magistrats Joan Antonio Chiol i Maria Luisa Balaguer. Recordem un moment que va dir Josep Rull en el torn d'última paraula en el judici del Suprem, on va acabar condemnat com la resta de líders independentistes. Derecho a la libertad ideológica, hacer un programa electoral, libertad de expresión, posicionarme a través de entrevistas o tweets, derecho de reunión. Estos son los elementos básicos. Josep Rull, Carles, parlava també d'un atac a drets fonamentals i ara la seva defensa entenc que prepara el recurs a la justícia europea amb aquests arguments? Exacte, aquesta és la base, de moment, de les defenses que ja estan treballant, que són la de Jordi Turull des de fa tres setmanes, des d'ahir també la de Josep Rull, que és Jordi Pina, per tant, és el mateix advocat, i estan treballant això, amb vulneració de drets fonamentals. Però nosaltres hem parlat amb Josep Casadevall, que Josep Casadevall és una persona que es coneix moltíssim al Tribunal Europeu de Drets Humans, ha estat treballant 19 anys, ha vist més de 2.000 sentències, durant 5 anys en va ser el vicepresident del Tribunal, i ens va dir una cosa important, que és que la causa del procés té recorregut a Europa, que hi ha judici, que hi ha causa. Això pot semblar una obvietat d'entrada, però si ens fixem en les dades no és tan obvi. Pensem que cada any arriben una mitjana d'uns 50.000 recursos a Estrasburg i d'aquests el 95%, s'acaben rebutjant, o d'entrada o al llarg del procediment. Per tant, Estrasburg només dicta sentència d'un 5% d'aquests 50.000 casos. De tot el que li arriba. De tot el que li arriba. I Casadevall ens diu que ell veu arguments perquè el cas del judici del Suprem arribi a judici. És a dir, hi veu fonaments perquè tingui un recorregut a la justícia europea. Ens ho va explicar així. No es minimitzarà, perquè l'afer d'aquests detinguts i condemnats catalans ha tingut mediatització i qui més qui menys avui sap què és Catalunya i on està. Doncs no serà el cas del segle a Estrasburg, però per això he dit que a priori, al meu entendre, passarà als primers filtres. Pels greuges que es denunciaran i per les persones pretesament perjudicades. Clar, Casadevall parla d'un primer filtre segur. D'un primer filtre segur i fins i tot d'arribar a sala i que hi hagi un judici, una sentència sobre aquest cas. Ha dit per el currículum de les persones que suposadament estan afectades per aquestes causes i també per tota la mediatització i la grandesa que ha adquirit aquest cas. I com dèiem, pot semblar una obvietat, no? Tenim cas a Estrasburg, però si ens fixem en les dades no és tan obvi, perquè només hi ha un 5% dels casos que arriben a tenir una sentència. Des de la Vall veu claríssim que sí, que arriba a tenir sentència. I el recorregut? El recorregut és, un cop passa aquest primer filtratge, que donem per fet que el passarà, aleshores ja s'informa a l'estat demandat, doncs que ha estat demandat, en aquest cas a l'estat espanyol, i aleshores té 5 setmanes per poder presentar les seves al·legacions. Envia aquestes al·legacions a la sala del Tribunal Europeu de Drets Humans que s'encarrega del cas. Aquesta sala dona dret a rèplica a l'altra part, en aquest cas seria les defenses de Turull, Rull i els altres presos del procés que es vagin afegint. I a partir d'aquí, la sala el que fa és començar a deliberar. Com està formada aquesta sala? Això és interessant. Són 7 jutges de diverses nacionalitats, però un d'aquests jutges sempre és de l'estat denunciant. És a dir, en aquest cas hi haurà un jutge espanyol. Això per què es fa? Això es fa perquè se suposa que el jutge del país denunciat coneix més com funciona la legislació d'aquell país. És a dir, si hi ha un dubte sobre el delicte de sedició o el delicte que sigui, aquest jutge el pot explicar. Aleshores, ells deliberaran. Sobre què es fixaran exactament? No parlaran de si són culpables o no. El que faran és fixar-se si s'han complert o no els drets humans, els drets fonamentals recollits en el Conveni Europeu dels Drets Humans. A priori, sense tenir encara les sentències, els recursos, si fem un repàs, l'article 6 parla de la llibertat individual, és a dir, en quines condicions han estat detinguts. Aquí hi podria haver un motiu de recurs. L'article 6, han vingut a un judici just, amb un tribunal imparcial, és un altre tema a debat, també. L'article 8, que parla del dret a la vida familiar, també s'hi podria veure afectat. El 9, 10 i 11, llibertat ideològica, llibertat d'expressió, llibertat de reunió, també temes a debat. Però
De l'explicació de Casadevall, el punt que trobo més interessant i que ara podem debatre és que parla també sobre l'article 7, que l'article 7 és la previsibilitat legal. És a dir, el dret que tu tens com a condemnat, dit d'aquesta manera bàsica, a que et condemnin per un dret que està clar, que està, per un delicte que està clar, que està ben definit. És a dir, que tu saps que l'estàs cometent, perquè la tipificació és clara. Això, si ens fixem en els dos vots particulars que va haver en contra del rebuig del recurs de Turull al Constitucional... I de Rull, no? I de Rull encara... Bueno, no hi ha dos vist, vots, però no clar, sabem l'argumentació. Poden ser diferents. Poden ser diferents, l'argumentació, però intuïm que, sent causes tan semblants, els vots aniran en la mateixa línia, sobretot perquè el tribunal ha resolt molt ràpid. Per tant, aniran en la mateixa línia. I el que deien aquests dos vots, que és interessant, a part de considerar la pena de 12 anys de Turull desproporcionada, deien que aquest delicte de sedició estava molt mal definit, que era molt confús, i que dins d'aquesta confusió els fets no encaixarien exactament dins d'una sedició, sinó que tindrien un encaix natural, utilitza aquesta paraula, encaix natural, per tant, s'interpreta que el del Suprem podria ser un encaix forçat, en altres delictes com la desobediència o els desordres públics, que són delictes que tenen penes molt més baixes. Estem parlant de 6 mesos a 3 anys, 6 anys en casos gravíssims. Clar, a Turull, 12 anys de presó, Rull, 10 anys i mig de presó. Aleshores, sobre si hi ha sedició o no, sobre aquest dret fonamental, aquest condemnin per un delicte que estigui ben tipificat, Casadevall ens feia aquesta argumentació. És sedició, és rebel·lió o no ho és? No ho sé. Però hi ha un article en el conveni, que és el 7, que diu, parla de la previsibilitat legal. La llei penal ha de ser clara, previsible, entenedora, és el que ells parlen de la qualitat de la llei. Clar, si a una persona se l'ha condemnada pel delicte que sigui, però resulta que la tipificació d'aquest delicte doncs, és dubtosa, els fets són difícils de lligar amb la figura jurídica que es pretén castigar, doncs aquí hi pot haver un problema. És aquí on el tribunal farà un anàlisi. Des del punt de vista, en aquest cas, seria de l'article 7 del Conveni Europeu. Això em fa pensar també, Carles, que el govern espanyol s'estigui plantejant reformar el delicte de sedició abona aquesta tesi, abona, no? És a dir, si tu estàs reformant un delicte, és una admissió de que aquest delicte grinyola, no? Per tant... Tot camina cap aquí. És que els vots particulars en contra de Juan Antonio Xiol i Maria Luisa Balaguer eren molt contundents. Parlaven d'una confusió permanent en aquest delicte i que la persona condemnada no era conscient que estigués cometent un delicte perquè és impossible de saber, no està ben tipificat. Aleshores, clar, està donant també arguments perquè el govern reformi un delicte que no està ben descrit. La sentència que pot ser condemnatòria o exculpatòria, no? Exacte. La sentència el que dirà és, considerem que s'han vulnerat aquests drets fonamentals en cas que sigui condemnatòria o no s'han vulnerat els drets fonamentals. Si és condemnatòria, com es repara això? Si és condemnatòria, hi ha diferents maneres. El que diu el tribunal és que l'Estat ha de posar, l'Estat condemnat, tots els mitjans al seu abast per reparar aquest dany. Això pot ser, per exemple, amb una indemnització, pot ser, per exemple, canviant la llei. Si la sedició està mal escrita, s'ha de canviar el delicte de sedició. Però, clar, vam preguntar també què passa si els presos segueixen, els presos independentistes, segueixen a la presó quan hi hagi sentència i es considera que el dret a la llibertat és un d'aquests drets que s'ha vist vulnerat. El Tribunal Europeu de Drets Humans podria ser tan taxatiu com dir han de sortir de la presó? Li fem la pregunta i aquesta és la resposta. Podria. Depèn de diverses coses. Primer, que es trobi una violació de l'article 5, és a dir, que es constati que aquesta gent està en detenció amb vulneració d'algun dels supòsits que preveu l'article 5. Si fos així, i en el moment que surt la sentència encara estiguessin en detenció, hi ha precedents de situacions similars en les quals el tribunal ha dit en la part dispositiva de la sentència que com que no hi ha mesures alternatives per reparar, l'única solució per reparar la situació de violació, de privació de llibertat de la persona, és que l'alliberin. Em venen al cap tres casos. Un espanyol, Inés del Río Prada, contra Espanya, la famosa sentència de la doctrina Perot. El tribunal va dir s'han d'alliberar.
Hi ha precedents. El cas de la doctrina Parot, s'estaven aplicant tota una sèrie de mesures de caràcter retroactiu que feia que les penes d'alguns membres d'ETA s'elevessin i que haguessin d'estar més temps a la presó. Què va dir el Tribunal Europeu dels Drets Humans? No es poden aplicar criteris amb caràcter retroactiu. Per tant, si aquesta persona ha complert la pena tal dia i vostès li han posat 5 anys més amb criteris retroactius, aquests 5 anys no compten, han de sortir de la presó i se'ls va alliberar. Per tant, hi ha arguments com que això podria passar en el cas dels presos. S'hauria de veure exactament si es considera vulnerat alguns dels supòsits del dret a la llibertat. I si en el moment en què arriba ells fossin fora de la presó, per alguna altra via... Seria la indemnització, suposo. Yeah. I això pot durar, comença ara i pot durar... Pot durar molt. És a dir, a Casadevall ens deia, ell, amb tota l'experiència que té i tots els casos que ha tocat, va dir, jo he arribat a veure. Pensa que ara, des de fa 10-12 anys, ja no resonen els casos per ordre d'arribada, sinó que es posen alguns criteris de priorització. Per exemple, si es vulnera l'article número 2, que és el dret a la vida, evidentment, en aquest cas, si en risc la vida, puja. Si les persones estan detingudes, aquest cas també puja. Per tant, el cas dels presos del procés es tractarà amb una certa urgència dins dels tempos del Tribunal Europeu dels Drets Humans. Casadevall ens deia 18 mesos superràpid, entre 2 anys i 2 anys i mig podria ser això, 2 anys, 2 anys i mig. No sé, Antonio i Gemma, eh? Sí, a mi em fa l'efecte que hi haurà sentència, però que aquesta sentència molt possiblement arribarà quan els presos ja estiguin al carrer, com així ha passat en molts casos, excepte amb la doctrina Parot, que sí que va afectar, diríem, materialment algunes persones. Normalment les sentències del Tribunal d'Estrasburg es arriben ja a posteriori, fet que no deixa de ser important, té la seva importància perquè posa explícita quines són les limitacions d'un determinat procés judicial o d'un determinat article en el Codi Penal, com és en aquest cas el tipus de sedició. Estem acostumats a veure algunes sentències sobre com s'ha tractat la qüestió de la tortura a l'estat espanyol. I això, doncs, hi ha hagut diferents sentències que han remarcat, sobretot, que no hi ha hagut investigació, que no hi ha hagut un... Un ministre en actiu. Exacte, i dos cops. Un ministre molt progressista en actiu. I dos cops, no? Doncs com ha sigut aquest procés? Clar, això hauria d'informar a les autoritats públiques a prendre mesures perquè això no es tornés a repetir, no? Però jo crec que l'afectació material, si volem que els presos estiguin a fora, cal recórrer primer altres vies, no fiar-ho tot a Estrasburg perquè ens arribarà molt tard. I aquí hi ha una evidència, a veure, el tipus penal de sedició, doncs des d'Amnistia Internacional, que ja en un inici va dir que és un tipus molt lax, és un tipus xiclet, són aquests conceptes penals que es poden estirar com un xiclet, per tant, no estan ben definits, no? I, per tant, doncs des d'un punt de vista garantista, això o s'ha de tancar la tipificació d'aquest article perquè pugui encaixar, però hi han hagut altres, diríem, altres experts i organismes de drets humans que han posat molt èmfasi aquí, no? Per tant, jo li veig recorregut, però que arribarà tard, i que això sí, o sigui, crec que s'hauria de fer pressió perquè les autoritats públiques prenguin mides un cop hi ha sentències, que no quedi com una sentència que queda a l'aire. En el tema de la tortura no va passar, precisament. Ja, no, dic que Espanya té una relació molt d'anem mimat, per dir-ho d'alguna manera, amb Europa, que és tot el que sigui rebre diners és dels primers i exigent, però totes les recomanacions de tota mena, perquè també Eurostat, quan demanen les xifres, l'estat espanyol les envia com vol, han rebut 1.000 advertències, el Tribunal de Drets Humans, diverses, sobre tortura, i llavors tot el que són recomanacions, condemnes, sentències, aquí, això és Europa. Ara, quan són coses per donar, és molt hàbil en funcionar. És a dir, que no crec que la cultura política del Reino d'Espanya li afecti en absolut qualsevol sentència, perquè hi haurà, diguéssim, tota aquesta brama
periodística, com va passar amb la doctrina Parot, que era com una espècie d'atemptat a les víctimes d'ETA i tot això, en aquell cas es va aplicar, en aquí no. I després aquest judici té una formalitat jurídica, però és un judici polític de l'alfa a l'omega, la qual cosa sí que pot passar per tota mena de tribunals, però el que volíem fer ja ho han fet. Ara m'heu fet pensar que recordo quan hi havia el judici del procés, Carles, que es deia, no, el Marchena està sent molt curós perquè saben que això acabarà a Estrasburg i, per tant, tota la part, no, de l'aspecte... Per començar, els drets lingüístics, perquè no va deixar de quedar en català, per començar aquest. I després una altra cosa, Carme Forcadell, una presidenta d'un Parlament. Ja no diguem en Turull i tal, que estava en l'organització d'un referèndum il·legal. Hi ha una presidenta d'un Parlament europeu presa. A més, amb el tercer grau de negat diverses vegades. No, i dos líders d'entitats civils. Sí, ja, però bueno, en fi. I a més, Antonio... Però mira, es van pujar a sobre d'un cotxe de Guàrdia Civil, que és una cosa tremenda, vale. Però Carme Forcadell, o sigui, presidenta d'un Parlament. Sí. Això ja està fet. Amb un procediment una mica estrany, perquè tota la resta dels membres de la mesa del Parlament han estat jutjats per desobediència al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Carme Forcadell com a presidenta, per sedició al Suprem... I en el cas del Carles Nuet, dient, bueno, com vostè no és indepe, circule, no? És a dir, ja està, ja ho han fet. Han escenificat el càstig per espantar una classe política que, com veiem, encara està, diguéssim, seguint, actuant sota els efectes d'aquest judici. Llavors, el que digui Estrasburgo, en fi... Jo crec que tots fa anys que vivim en aquest reino, que vingui a Estrasburgo... No, i aquí hi ha unes dinàmiques de l'alta magistratura, molt corporativistes, que jo crec que hi ha un moment que els fa perdre la noció d'una mica com es veu des de fora. Sí, sí, els hi dona igual, també. Jo crec que quan Marchena diu que està sent curós, i és veritat, va ser molt curós, si comparem el judici amb altres judicis... Si veiéssiu com van els judicis habitualment... Els judicis habitualment, però judicis al Tribunal Suprem, o sigui, com han anat determinats judicis al Tribunal Suprem, bueno, és veritat, les formes es van curar molt, no? Bueno, el jutge d'Entrapero, no? I hi ha aquesta voluntat de Marchena, però, clar, hi ha un punt que jo crec que se'ls escapa de dir, ostres, és que la vulneració de drets fonamentals és molt profunda, no és només en les formes, no? Per tant, en el mateix tipus penal de sedició ja hi ha una vulneració de drets fonamentals i hi ha com aquest embolcall corporativista no els deixa entendre que hi ha altres formes d'entendre aquest procés penal i que segurament tenen una cultura molt anquilosada en el passat, una cultura jurídica molt anquilosada, que quan això salta a Europa o salta a organismes internacionals, tot això s'esvaeix. Carles, per acabar, aquests dos vots particulars, tens la sensació o la intuïció o la certesa periodística que s'aniran repetint en tots els recursos de tots els presos o no té per què? Jo tinc la sensació que s'aniran repetint en tots i fins i tot tinc la intuïció que en algun cas s'hi podria afegir algun més. Sobretot el cas de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Carles, gràcies per venir-nos a posar al dia de com està aquesta qüestió, que tot just comença. Des de primera hora del matí, els estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona fan una nova jornada de mobilitzacions, fan vaga per reclamar...